Aquest es diu Avui em fa sol entre les cuixes. Avui em fa sol entre les cuixes i tot valgrà. La dona ha entrat als setzets de la cultura i als setze dels forats foscos que es miren sense ruboritzar-se. Et parlo de les petites i velles perversions que hi ha vegades que cal aturar-nos, que cal obstaculitzar el pas perquè la gent miri els núvols i es pregunti quines formes poden arribar a prendre. I cal fer un solo de flauta sobre el paper per celebrar-ho. Cal assemorar l'herba en la llengua, amorrar-se al piló i aprendre a dir-ho tot amb el nom que té i les ganes amorosides que manquen. I cal dir ciclista sense calces, perrús i cony i natges i esquerda vedada. En la boca curulla de semen cal cotxar els antecedents. La vigília del plaer que degoteja i distingeix una dona entre les altres dones. I d'on venen les fires de ponyguels i els polos de maduixa. Les ganes d'estirar-nos per tocar una pell i l'altra i la llengua xalesta i capaç de saborir el gust dolç i amargant i salat i irreverent i veritable d'un fet de profunda transcendència, aixarrancar-se.